Potser no arriba a ser una disciplina olímpica, però no serà per falta de mèrit, perquè no em diran que no té mèrit el recuperar bicicletes que algunes són peces dignes de museu. Superen els 50 anys de vida, com per exemple esta, que ja se nota per el coloret que té experiència. Rías, ¿de qué año es tu bicicleta? 55. Del 55. ¿Tiene más años que tú? Uno. Uno más que tú, te gana. Pero ¿a dónde te la encontraste? Porque yo creo que esto iba perdido, ¿no? En una sala arriba de un sote donde estaban las vacas, bajo, ahí estaba hecha deshecha. Entre telarañas y perdida, ¿no? Sí, sí, sí. Pero ahora funciona. Sí, ahora mira cómo está. La hemos arreglado, le hemos gastado un dinero y la hemos dejado bien. Bueno, autèntiques meravelles les que trobem així, Laura. Per exemple, moltes són molt difícils de datar, però, per exemple, esta. Tenen una xapeta, algunes, que és com la matrícula, perquè antigament qui tenia una bicicleta era com qui tenia una moto o un cotxe. Esta és de l'any 1950, amb la qual cosa té 62 anys de vida. El millor de tot és que encara funcionen i funcionen a la perfecció, que sí, Rías? Bueno, i sobretot que van a participar en la primera gincana de bicicletes antigues d'Almoradí. Tu nos haces de ciclista, de piloto oficial. Sí, senyor. I anem a veure com va la gincana. Ala, munta la bicicleta que volem veure i se'n des de la costereta de l'església. I comença la gincana. Important, han de seguir les fletxetes que tenen en terra i superar tots els obstacles d'esta gincana. Diuen que això d'anar en bicicleta no s'oblida mai, és de veres, però atenció perquè l'agrupació huertana de bicicletes antigues del Baix Segura moltes vegades no ho posa fàcil, perquè n'hi ha alguns obstacles, algunes proves difícils de superar, com per exemple la escassa distància que n'hi ha entre els obstacles, passem el zig-zag i per ahir ha de superar i se faig sense caure, jo no ho aconseguiria i sobretot saber que n'hi haurà gent, no posar el peu en terra, perquè això n'hi ha jutges que fan el seguiment, que te lleven punts mentre va comptant el temps, i n'hi ha membres de l'agrupació que van banyant-te i, com no, fent la punyeta per a ficar més difícil encara el recorregut. Anem a seguir. Jo, des de luego, no es queixarà la gent. He triat un ciclista molt expert, encara no ha ficat el peu en terra. Com va la gincana, Ria? Te desconcentro, no? Arribem a l'equador del recorregut i arribats a aquest punt han de trobar la clau que obri este pany per a continuar en el recorregut. Però a mi m'agradaria els aplaudiments, com no, dels membres de l'agrupació, però m'agradaria passar per així. Esta és una prova oberta, no només participen els membres de la penya, sinó veïns i xiquets poden participar perquè tenen al seu abast bicicletes que són autèntiques meravelles i que algunes servien com a vehicle per a treballar. Son maravillas, José Antonio. Son unas bicicletas que en su época servían para sus labores, correcto, es verdad. Esta lo tenemos claro, esta era la del lechero. Iba la gente, vendían la leche así de casa en casa, aquí en el pueblo. Sí, se vendía la leche, no existían los tetabris y los envases modernos ni los centros comerciales. La gente, la leche se vendía pues, de casa en casa, el que tenía su explotación ganadera, claro. Bueno, i com això, doncs, bueno, una cinquantena de bicicletes, algunes, com vos comente, de més de 50 i 60 anys, sens dubte, una prova esportiva que anem a tindre, però també un museu a l'aire lliure el que anem a veure al Almoradí esta vesprada.